Consulta de psicología Luchi Martín. Yo podía con todo y sin darme cuenta cargaba con pequeños problemas que no acababa de resolver sobre mi conciencia o mi inconsciencia. Empecé a sentirme mal y decidí pedir ayuda. Me sentí escuchada, acogida, comprendida. Aprendí diferentes maneras de afrontar mis conflictos. Aprendí sobre todo de mí misma con la ayuda y las pautas de mi psicóloga. ¿Y tú? ¿A qué esperas a sentirte bien? Llama cuando me necesites. Laura Conejero, Pep Munné, Anna Alarcón, Muns Alcañiz, Albert Baró i Berta Guitart, dirigits pel Jordi Prat, han representat l'obra de Josep Maria de Sagarra, La fortuna de Sílvia, al Teatre Núria Espert de Sant Andreu de la Barca. La fortuna de Sílvia es desenvolupa durant la Segona Guerra Mundial i és vista a través dels ulls d'una dona capaç de preservar la seva fortuna més privilegiada. El text de l'autor, influït per la Segona Guerra Mundial, va decebre el públic de l'època quan es va estrenar el Romea l'any 1947, a diferència dels nostres dies, que omple teatres com el Núria Espert. Laura Conejero interpretant a la Sílvia és pràcticament present durant els més de 90 minuts que dura l'obra, amb un text dens i que ens explica la vida d'una dona amb problemes econòmics per les enveges de la seva pròpia germana i que pot el seu optimisme d'acceptació de la seva vida interior malgrat les dificultats. Minuts abans de l'inici de l'obra de teatre, el diputat de Cultura de la Diputació de Barcelona, Juanjo Puig Corbé, era rebut pel regidor de Cultura, Juan Pablo Beas, i el tècnic de Cultura, Ramon Ferrer. En la seva primera visita al Teatre Núria Espert, plegats van fer un recorregut per les instal·lacions del teatre i així ho valorava el diputat. Era un dels teatres que tenia pendents de veure, però esclar, lògicament la demarcació és molt gran, hi ha 310 municipis, hi ha molta feinada, tot i així jo procuro fer tot perquè m'apassiona aquesta feina també de conèixer els llocs, no? És un teatre envejable, tant de bo nosaltres que vam començar amb unes condicions molt precàries n'haguéssim tingut una així, no? També valorava la importància dels teatres com el Núria Espert pel territori. El Baix Llobregat té molts equipaments molt bons, té museus, té tot, té dos dels teatres més grans de Catalunya i d'Espanya, com són els d'Esparreguera i Olesa, i té un teatre com aquest i el de Viladecans, que són de programació estable i estan jugant amb una lliga molt important. El Teatre Núria Espert va pràcticament exhaurir les localitats per veure La fortuna de Sílvia. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisió.